No, si no sabes usted acá. ¡Diversiones! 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 Hoy para mí es un día especial, hoy saldré por la noche. Podré vivir lo que el mundo nos da cuando el mundo ya se esconde. Podré cantar una dulce canción a la luz de la luna y acariciar y besar el amor como no lo hice nunca. Ei, hola, què tal? Anem a fer l'assaig general. Será esta noche ideal que ya nunca se olvida. Podré reír y cantar y bailar disfrutando la vida. Olvidaré la tristeza y el mal y las penas del mundo y escucharé los violines cantar en la noche sin rumbo. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche y al despertar ya mi vida sabrá algo que no conoces. La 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 Crec que hem ensajat més en 3 setmanes que en 3 mesos de... De tota la vida. Sí que em tornaré loco. Una mica més feina que habitualment, però sortirà. L'Albert està molt nerviós. L'Albert sí que està molt I nerviós. això que ja ha anat a provar. Cada dia ens envia el missatge. Ves que tot és que... Estem nerviós per nosaltres, més que res. Jóvenes, éramos tan jóvenes, soñaba yo y soñabas tú, y fue la verdadera razón de mi vida, nuestro sueño sin temor. Ho fem diversiones ara? Los jóvenes quieren ser felices. Los jóvenes buscan la amistad y al fin son en la vida el lugar que prefiero porque tienen la verdad. Quina cosa més estranya, que te I avui la liem i bueno, i és que no hi sou, doncs us heu perdut. Us esperem un altre dia. Girona canta amb mi, eh! Oh, oh. Si yo tuviera una escoba, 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 si yo tuviera una escoba. Suposo que la gent respondrà, suposo que hi haurà gent i que la gent respondrà i nosaltres serem els primers que estarem contents. Sí o no, Antonio? Estem parlant d'un grup que són uns cachondos i que fan música dels 60 i llavors, clar, nosaltres ens trobem com un pez en el agua. Que se mueran los feos, que se mueran los feos, que no quede ninguno de feo. Pues les quitan las chicas que tienen mucha vista. Nadie sabe que tiene un arte especial para las conquistas. Yo
y la estética por mucho que avance no me salva. El dia que ens van dir de tocar a l'auditori, primer ens pensaven que era una broma, perquè pensaven que auditori i diversions és una cosa que no lligava, no? Em sento molt bé de participar en aquest projecte, que a part d'això és una cosa molt sèria, més que nosaltres, i penso que és un gran repte també per nosaltres, i tocar en un auditori on toquen grans estrelles de la música i ensabentant, i bueno, nosaltres no vull dir que nosaltres no en sapiguem, però no som ni millors ni pitjors, som diferents. Després de les proves de so i de provar amb aquests monstres, m'he sentit molt petit perquè són uns bitxarracos tan impressionants i jo crec que ara ja és que comenci ja i a partir de la primera cançó a donar-ho tot. Sí! Porque el mundo me ha hecho así, porque nadie me ha tratado con amor, porque nadie me ha querido nunca huir. Yo soy rebelde porque siempre y sin razón me negaron todo aquello que pedí. Quin merder, amb el bé que s'està a barraques de Figueres, de Porqueres, de Palamós, de Calonge, a una o a les 2 de la nit quan toca el borratxo. Què collons cardem aquí? T'imagines això tot el dia al Camarero? Mare meva. La Janeta és un sol, hem parlat amb ella, ens ha cantat les veus que hem de fer per telèfon des de Madrid el primer dia que parlàvem i... La Janet és una dona com que... Ja sé! Bueno, senyores i senyors, amb tots vostès, l'orquestra Diversiones. Nobody love me, nobody love me. No culpes a la noche, no culpes a la playa, no culpes a la lluvia, si es que no me amas. Ok, ritmo de la noche. Oh, Camaco. Moltes gràcies per aquest record tan entranyable que quedarà gravat a les nostres vides. My way, my way, my way. Pues acabem de fer el final del documental.